Hola, sóc Àngels Mac i Buch, sóc farmacèutica d'oficina i acadèmica corresponent de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya i en aquest moment també presidenta de la Societat Andorrana de Ciències. Agraeixo al Jordi Guillemet la seva invitació a poder participar en les càpsules d'història parlant del tema que a mi m'apassiona, que és la història de les farmàcies d'Andorra. El primer farmacèutic abans apotecari que tenim constància és l'Antoni de Llerés Armengol, que va ser primer apotecari en la seva oficina que hi ha a Cal Apotecari, al carrer de la Vall, just davant de l'església de Sant Esteve. Ell va instal·lar-se allà a la seva apotecaria. Ell va voler fer els estudis acadèmics superiors, doncs perquè ja tenia els d'apotecari, però treure's el títol de farmacèutic, que va fer el 1859. Ell va ser el primer farmacèutic en exclusiva de les Valls d'Andorra durant bastants anys, des del 1854 fins al 1851. Abans, doncs, hi havia un altre apotecari que donava servei també aquí a les parròquies d'Andorra, que es deia J. Jovés. No hem descobert encara d'on venia, pensem que de l'As, però el tenia ell l'exclusivitat, doncs ja no va poder pujar més. Quan ell es va fer gran i arrel doncs, també dels esdeveniments de 1881, doncs, el Consell General va buscar una altra persona amb titulació farmacèutica, que va ser el Miquel Mitjavila Moré. Aquest senyor, que era farmacèutic i tenia una oficina de farmàcia a Puigcerdà, era una de les cinc que hi havia a Puigcerdà, però provenia de Llívia, doncs va tancar la seva farmàcia i va venir aquí a Andorra amb una proposta que li va fer el Consell General de pagar-li 400 pessetes a l'any i donar-li la nacionalitat andorrana a ell i als seus descendents. Va muntar la seva farmàcia el 1891, primer en el mateix lloc de Cal Apotecari on havia estat en Delleres, però després el doctor Nequí, que era propietari del local, quan es va treure el títol de metge, de la titulació de Medicina i Cirurgia, el 1905, doncs va voler instal·lar el seu despatx de metge, i la farmàcia Mitjavila es va traslladar a l'Avinguda Príncep Benlloc, just bastant molt a prop dels jardins on es cultivaven les plantes que utilitzaven a la farmàcia, Príncep Benlloc número 2, al costat d'on hi ha Papa Nico, el restaurant Papa Nico. I als anys 60 aquesta farmàcia va ser traslladada a l'edifici on està ara, de Casa Guillemó, a la part esquerra. Després del Miquel Mitjavila Moré el va succeir el seu fill Francesc Mitjavila Salses i després la seva neta Conxita Mitjavila Armengol. En el seu decés l'any 2006 doncs, la va agafar l'Anna Pallarès i doncs, és la titular actual. Aquesta va ser doncs, la primera farmàcia que encara funciona. I després doncs, després d'ell es va instal·lar el Ramon d'Areny Plandolit l'any 1936 a la mateixa Casa Guillemó, però al costat dret, la Farmàcia Internacional, que també funciona, però amb un altre titular. En Ramon d'Areny Plandolit no tenia la titulació, però era fill del metge Pau d'Areny Plandolit, i tenia un germà que era dentista i ell doncs, va estar molt interessat en temes de farmàcia i el van autoritzar encara que no tingués el títol. I la seva farmàcia es va traslladar el 1942 en l'indret davant de Pirinès on està ara. La següent farmàcia que es va instal·lar a Andorra va ser a Sant Julià de Lòria, va ser l'Agustí Pol, que tampoc tenia el títol però que era molt amic del fill del farmacèutic López de la Seu d'Urgell i llavors doncs, va instal·lar la farmàcia de Lòria el 1937. També funciona encara, però després de l'Agustí Pol, que hi va haver-hi la Maria Rosa Miravitlles, que era la dona d'en López, que era farmacèutica,
i doncs ella hi va, va ser titular d'aquesta farmàcia fins que la va comprar els descendents de l'Agustí Pol, la va comprar el Lluís Quillac, que és farmacèutic titular actualment. Seguidament, el 1943, es va obrir la farmàcia Guerrero, Escaldes, era la primera d'Escaldes, i doncs la va obrir la Pilar Ubach, que es va casar amb el senyor Guerrero, que era un mestre d'Almeria, que era refugiat polític, es va escapar durant la guerra, va anar pujant cap al nord, i doncs va arribar a la Seu d'Urgell i es va posar a treballar a la farmàcia López. D'allà es van conèixer amb la seva dona i van instal·lar la primera farmàcia d'Escaldes, la farmàcia Guerrero, que encara està en funcionament, també doncs, amb un descendent de la família com a titular, net de la Pilar Ubach, i en l'edifici que va fer en Puig i Cadafalch a la plaça Coprínceps. I seguidament, als anys 50, ja va haver-hi un començament de que hi hagués més oficines de farmàcia al país. Tot i així, doncs, la majoria s'instal·laven a la Vall Central, com és avui. Doncs, seguidament, l'any 1954, es va obrir la farmàcia de les Valls. I la va obrir en Jean Guasset, que era un farmacèutic francès que va venir aquí a Andorra, i es va instal·lar a Escaldes, en un edifici que ja no hi és, però la farmàcia, malgrat ha estat en diferents llocs emplaçada, doncs ara torna a estar segueix estant en funcionament. I aquest farmacèutic, amb el Francesc Mitjavila, germà de Conxita Mitjavila, el germà metge, doncs van preparar les aspirines Aden, que són les úniques aspirines que s'han fabricat realment aquí a Andorra, malgrat les més famoses doncs, han sigut sempre altres marques, però aquestes es fabricaven a Escaldes, al laboratori del senyor Guacé, i s'exportaven al Marroc. Eren uns sobrets amb aspirina. Tot i així, doncs, per mi com a dona farmacèutica, doncs, penso que és important que les primeres dones científiques que van obtenir el títol de llicenciada en farmàcia van ser totes dues el mateix any, el 1959, i van ser la Maria Villaró i la Calamanda Vila. La Maria Villaró va posar l'any 1960 la farmàcia del Pont i es va casar amb el Francesc Mitjavila, el primer metge especialista en otorrinolaringologia d'Andorra, i la Calamanda Vila va posar la farmàcia Tres Creus, que encara està en funcionament, i el seu nom, tot i que té una filla farmacèutica que la rellevarà quan ella ja no pugui. Seguidament, doncs, va haver-hi uns anys que hi van haver-hi autoritzacions en farmàcies a persones de fora perquè no hi havia prou farmacèutics del país, i doncs hi va haver-hi, ja començava el boom del turisme, del comerç, i doncs es van donar autoritzacions a alguns farmacèutics francesos, el Pierre Pagès a la farmàcia Creu Verda de Sant Julià de Lòria, el Marc Feng a Escaldes, va haver-hi doncs, una crescuda doncs, de farmàcies, d'oficines de farmàcia, especialment al centre, però també doncs, van començar a créixer doncs, per les parròquies. I seguidament doncs, va haver-hi una primera farmàcia a Ordino, que havia posat en Jean Brial, una primera farmàcia a Canillo, que va posar també un farmacèutic francès, la farmàcia Sant Roc. També a la Massana es va posar una farmaciola, i doncs, especialment a la zona comercial doncs, va ser allà on se'n van posar més. Als anys 70 doncs, va haver-hi un inici de farmacèutics andorrans que ja havien anat a estudiar fora i s'anaven instal·lant, però el boom va ser doncs, als anys 80 i 90, on es va arribar doncs, a les farmàcies, al màxim de farmàcies que hi va haver-hi al país,
que va ser doncs, de 60 oficines de farmàcia, però actualment doncs, són 57. La major part a la Vall Central, n'hi ha 29 a Andorra la Vella i 12 a Escaldes Engordany i les altres repartides entre les parròquies. Destacar que el 1971 la Josefina Borra va obrir la primera farmàcia al Pas de la Casa, quan ja era doncs, un lloc comercial important, però dur de viure-hi i de poder-hi treballar. I doncs hem arribat doncs, al dia d'avui. Les oficines de farmàcia són un servei a la societat que especialment en aquest temps doncs, de que la pandèmia de la Covid-19 doncs, ens ha atacat de ferm, és un servei que com més a prop el tenim, millor. A Andorra tenim un índex de farmàcies per habitant de 1.360 habitants per farmàcia. És una quantitat petita perquè es compta també amb les persones que necessiten medicaments perquè són turistes que s'han trobat malament o s'han accidentat o venen a comprar productes que al seu país no troben. I tot i així, doncs, hi ha altres països del costat, doncs, per exemple, a Espanya són 2.500 habitants per farmàcia, a França doncs, també són una mica més, i Dinamarca, que és el país que té més habitants per farmàcia, doncs té una farmàcia cada 9.000 habitants. Això vol dir que les tenen lluny de casa i tenir-les a prop és important perquè doncs, el Consell Farmacèutic sempre ajuda a portar una vida més saludable.